Molt bé, ha estat una carrera molt maca i divertida, el circuit és molt maco. Sí, aquest públic d'aquí hi ha molt les carreres, suposo. Hi ha molta gent aquí sempre que venim a córrer aquesta carrera de poble. Hi ve bastanta gent i és molt maco. Thank you.
motocross del Supercross d'aquí a Arenys de Munt.